El jardí de Trini Simó, com es proposava, serà un jardí hortofrutícola, un jardí hortofrutícola connectat en les Hespèrides i que integrarà la seva col·lecció de cítrics, que en un conjunt molt més ampli, que com demanava el concurs, ens evoca l'horta. I com evoca l'horta? Per a evocar a l'horta, el que fem és partir dels elements que estructuren el territori de l'horta, que són els camins, són les séquies i són l'horta, la pròpia horta. Aleshores, aquests elements ens van a crear com un llenç. A banda d'aquests elements estructurants, en l'horta existeixen altres elements també, uns elements secundaris que són els que fan que es fomenti aquesta biodiversitat. Aquests elements secundaris són les bardisses, per això el lema del projecte, les bardisses que sempre van acompanyant-nos en els marges i a les vores dels jardins, són també les xicotetes construccions, que allotgen moltes aus, no?, i molts animals. Després, altres plantes i arbres útils que no són els propis del conreu, però que sí que serveixen per a fomentar aquesta biodiversitat.